En quin lloc del món t'ho donen tot sense esperar res a canvi? On et donen de menjar gratis? Et cuiden quan estàs malalt? Et vesteixen, emparen i eduquen? On t'estimen tal com ets i et perdonen tots els teus errors? Ja ho has endevinat, veritat? Aquest lloc tan increïble és la família. I què és el que fa possible que la família sigui així? El fet de no estar fundada sobre l'interès o el diner, com les empreses, sinó sobre l'amor. L'amor desinteressat, per sempre, d'un home i una dona units en matrimoni. Amor desinteressat? Donar sense esperar res a canvi? Tot això no et fa pensar en Déu? Per què? Perquè Déu, amor infinit, és el veritable autor de la família i del matrimoni. Ell va crear l'amor humà a imatge i semblança seva. Recordes? Déu va crear Adam i Eva l'un per a l'altre. Si es volen bé, home i dona, formen plegats una realitat millor. S'ajuden mútuament i es fan millors persones. Per això, diu el Gènesi, deixarà l'home el pare i la mare i s'unirà a la seva dona i seran tots dos una sola carn. Fixa-t'hi, una sola carn. Saps el que significa? Que, en certa manera, quan els esposos es casen, uneixen tot el que tenen i tot el que són. Ja no són dos, sinó un de sol. El matrimoni en el pla de Déu és perpetu i exclusiu. Un home i una dona no es casen perquè s'estimen ara, sinó per estimar-se sempre. Juntament amb l'amor, Déu ens va donar un altre regal, la sexualitat. Per a què? Perquè la unió entre els esposos fos completa, amb cos i ànima, i perquè d'aquesta unió pugui sorgir quelcom sagrat, la vida humana. Déu volia que tots els fills naixessin de l'amor dels seus pares i vinguessin al món emparats per aquest amor. Com veus, casar-se és molta responsabilitat. Es prepara bé amb el noviatge. Saps què és això? No és un mer sortir junts i passar-s'ho bé. És el mitjà per a conèixer i elegir la persona a la qual un dia lliurarem la nostra vida. Ha de ser una preparació seriosa. Lliurar-se per a tota la vida, engendrar i educar els fills, pot ser difícil de vegades. Jesús ho sabia i per això va voler ajudar tots els esposos. Com? Amb la seva gràcia a través del sagrament del matrimoni. Ara ja saps que el matrimoni i la família és una vocació molt estimada per Déu. És el camí més comú per assolir la santedat. Presta atenció a aquesta unitat i sabràs què pots fer tu perquè la teva família sigui una veritable comunitat d'amor, com fou la Sagrada Família de Natzaret.